Molt bon vespre, benvinguts en aquesta celebració que hem hagut de fer d'aquesta manera virtual, sense assistència física per mort de la pandèmia. Aquest any 2020 es commemoren els 100 anys del naixement d'Antoni Maria Badia i Margarit, filòleg i lingüista. La Generalitat de Catalunya va incloure aquesta efemèride dins les commemoracions institucionals de l'any 2020. La celebració de l'any Badia i Margarit té com a objectiu posar de relleu, recuperar i divulgar la memòria d'una personalitat que va posar la llengua com a eix principal de la seva vida, amb una tasca científica que va dur a terme durant més de 70 anys i que ha deixat empremta al patrimoni col·lectiu dels ciutadans dels països catalans. Des del Govern de les Illes Balears ens sumam a aquesta commemoració impulsada per la Generalitat de Catalunya, fent-nos també nostre el bagatge i el llegat de Badia i Margarit. Ho fem amb aquest acte que organitzem conjuntament la Direcció General de Política Lingüística i el Departament de Filologia Catalana de la Universitat de les Illes Balears. Com a secretària autonòmica m'honora presentar aquest acte avui, ja que combina bé les tres àrees d'actuació del departament, és a dir, per un costat universitat, recerca i també llengua. Bé, això tant pel personatge que avui celebrem, com per també qui diu o qui fa la conferència, el professor i lingüista de la Universitat de les Illes Balears, el senyor Gabriel Bibiloni. El doctor Bibiloni és, sens dubte, una de les persones més rellevants si parlam de l'estudi de la llengua catalana. Té una prolífica trajectòria tant en l'àmbit acadèmic com de la divulgació. És autor de nombrosos treballs en l'àmbit de la sociolingüística, la normativització lingüística i la toponímia. És també una persona compromesa en la llengua i el país i, per tant, és ideal per dur a terme aquest acte de record de Badia i Margarit. Moltes gràcies per la vostra atenció, bones festes també i molta salut per tothom. I ara donem pas al doctor Pierre Bibiloni. Bé, en primer lloc, moltes gràcies a la Direcció General de Política Lingüística i a la Universitat de les Illes Balears per haver-me fet l'honor, perquè és un autèntic honor per a mi, de fer aquesta conferència d'homenatge al professor, el doctor Antoni Maria Badia i Margarit en els actes del centenari del seu naixement. Gràcies també per la presentació amable. És una satisfacció, dic, fer aquesta conferència perquè hi ha uns vincles personals que em lliguen al doctor Badia. El doctor Badia va ser el meu professor, va ser un dels meus professors, va ser el director de la meva tesi doctoral i crec que puc dir que, a més, em va obsequiar o em va privilegiar amb una certa amistat. Badia i Margarit és un dels grans de la filologia catalana, al costat de Pompeu Fabra, d'Antoni Maria Alcover, de Francesc de Borja Moll, de Joan Coromines, etc. Protagonista d'una vida intensa i d'una producció científica extensa i excel·lent, va tocar, podríem dir, totes les tecles, va tocar totes les àrees de la lingüística, com després anirem veient, i no per un lluïment personal, sinó sempre cercant allò que en cada moment ell creia que era més útil o més necessari per a la llengua i per al país. Va fer avançar la lingüística catalana i és un personatge decisiu també per a la promoció, per a la projecció internacional de la lingüística i la filologia catalanes. Parlaré primer
de la seva vida i després parlaré de la seva obra. Començant, per tant, per la seva vida. Badia i Margarit va néixer a Barcelona el 30 de maig de 1920, al barri de Sant Gervasi, un barri de gent acomodada, i efectivament Badia era fill d'una família benestant, il·lustrada i catalanista. Va créixer voltat de llibres. Va estudiar a la Mútua Escolar Blanquerna, que era una institució d'ensenyament progressista en català que havia fundat Alexandre Galí uns pocs anys abans, el 1923, i que el mateix Alexandre Galí dirigia aquesta institució. D'ell, Badia, segons ell mateix diu, aprengué l'amor per la llengua catalana. I Badia recorda una anècdota de quan era petit, quan es va proclamar la República, que el seu mestre va despenjar la foto del rei Alfons XIII i va explicar als alumnes què significava aquell gest. Va fer el servei militar, acabat el batxillerat, va fer el servei militar al campament de Sant Cugat, que passava a dir-se Sant Cugat del Vallès, no? Que passava a dir-se Pins del Vallès, perquè la República va canviar el nom a totes les poblacions que tenien nom de sant. I quan feia el servei militar li va tocar anar a la batalla de l'Ebre, on, com se sap, molts de soldats van perdre la vida. Però la sort va voler que un company seu, manipulant una granada, la granada li fes explosió, el va ferir, i això li va estalviar d'anar al front de l'Ebre i potser, per tant, aquesta circumstància li va salvar la vida. Amb tot, acabat el servei, acabada la guerra, hagué de tornar a fer el servei una altra vegada. El van enviar a Madrid, però va agafar un tifus i el van enviar a Barcelona. Aleshores, es posa a estudiar lingüística romànica a la Universitat de Barcelona i es llicencia el 1943. Aquella universitat d'aquell temps era una universitat franquista, evidentment, amb manca de llibertat, on els professors havien estat depurats, una part important dels professors havien estat depurats, i on la llengua i la cultura catalanes estaven completament foragitades. Per això Badia va cercar una alternativa, un complement, i va acudir als estudis universitaris catalans, que era una mena d'universitat paral·lela i clandestina que s'havia fundat el 1942. Que havia reprès les activitats el 1942 perquè la guerra va interrompre l'activitat d'aquesta institució. Aquell any 42, per tant, els estudis universitaris catalans reprenien activitats. Allà Badia va anar a classes amb professors com Ramon Aramon, que després seria el secretari de l'Institut d'Estudis Catalans, que explicava lingüística catalana, Jordi Rubió i Balaguer, que explicava literatura, Ferran Soldevila, que explicava història, o Pere Boïgues, que explicava paleografia. Allà va coincidir amb companys, entre els quals cal destacar Jordi Carbonell, Miquel Coll i l'Entorn, Miquel Taradell o Joan Triadú. Eren només 6 o 7 alumnes que els vespres es reunien en els domicilis particulars dels professors. El 1945 es va doctorar a la Universitat Complutense de Madrid amb una tesi sobre els complements pronominals derivats de ibi i d'inde a la península ibèrica, és a dir, els pronoms en, i, una tesi que va dirigir Damaso Alonso.
una foto d'aquells anys. El 1946, un any després, ingressa com a col·laborador en el Consell Superior d'Investigacions Científiques i participa en la fundació de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, que és una filial de l'Institut d'Estudis Catalans. El 1947 va ser contractat com a professor auxiliar de la Universitat de Barcelona i el 1948 guanya una plaça de catedràtic de gramàtica històrica espanyola en aquesta universitat. Tenia 28 anys. Després, més tard, el 1977, guanyà la càtedra de gramàtica històrica catalana. Aquell mateix any, en 1948, va rebre el Premi Antonio de Nebrija per el treball El habla del Valle de Bielsa, que és una vall del Pirineu aragonès, on es parla un subdialecte aragonès. Bé, Badia, per tant, ja el tenim que era professor de la Universitat de Barcelona en els anys de la postguerra. Com deia abans, aquella era una universitat asfixiant per un home com Badia, catalanista, progressista. Era una universitat mancada de llibertat, amb els professors, com he dit, depurats, i amb la llengua i la literatura catalana proscrites. Badia s'enfrontà al rector Francisco García Valdecasas, que es va destacar per la repressió del moviment estudiantil. I aleshores Badia, en aquest ambient asfixiant, va cercar una manera de sortir-ne, d'alguna manera, i va procurar fer estades per l'estranger. Durant els anys 50 fa diverses estades a l'estranger, amb la qual cosa coneix lingüistes importants d'arreu del món, visita les universitats i es forma, i es pot formar especialment en lingüística històrica, en gramàtica històrica i en història de la llengua. Va estudiar també, el 1950, va estudiar fonètica i fonologia al Laboratori de Fonètica Experimental de la Universitat de Zuric. El 1953 va organitzar el setè, juntament amb Antoni Griera, va organitzar el setè Congrés Internacional de Lingüística i Filologia Romànica que es va fer a Barcelona. Aquests són congressos que organitza periòdicament la Societat de Llengua i Literatura Romàniques, que se sol dir més aviat en francès, la Société de Linguistique et Philologie Romane. Alguns que eren alumnes de Badia en aquell moment, van també participar en l'organització d'aquest congrés, com per exemple Aina Moll. El 1955 ingressa a l'Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, una venerable institució creada en el segle XIX, i també ingressa en el Consell de Redacció de la Revista de Filologia Espanyola. El 1956 ingressà a la Société de Linguistique Romane, de la qual va ser vicepresident el 65 i president el 68. El curs 61-62 va ser professor visitant a la Universitat de Georgetown, a Washington. Al gener del 67 li va passar una cosa desagradable. Badia era una persona, era un catòlic convençut, va ser president de la Lliga Espiritual de la Mare de Déu de Montserrat i el 67 tenia un càrrec de responsabilitat en el Casal de Montserrat, al carrer València de Barcelona. Badia, com a president d'aquesta entitat, deixava el local
el local i fins i tot una màquina de cicloestil als estudiants de la universitat perquè poguessin fer els seus fulls de propaganda, etc. No? I el gener del 67 la policia va escorcollar aquest local, va endur-se detinguda la vicepresidenta i uns quants dies després van anar a cercar el doctor Badia i se'l van emportar a la comissaria de Via Laietana. Allà va ser interrogat durant 5 hores i després va ser traslladat a la presó Model, on va passar uns quants dies i va ser acusat de tot, no? de separatista, de propaganda il·legal i fins i tot en aquell llarguíssim interrogatori el van acusar de no haver votat en el referèndum de l'any anterior, del 66. Bé, el 1968 organitza amb George Straka, que era un professor de fonètica de la Universitat d'Estrasburg, organitza un interessant col·loqui on s'analitza la situació de la llengua catalana i de la lingüística catalana en les seves diverses àrees. D'aquest col·loqui, de les actes, en va sortir un llibre, que és aquest, La lingüística catalana, que és un estat de la qüestió de com estava en aquell moment els estudis, com estaven els estudis de llengua catalana. Badia hi va presentar 3 comunicacions, una de fonètica i fonologia, una de morfosintaxi i una altra, diguem, de sociolingüística, amb el títol El català avui. També va haver-hi una comunicació de Joan Solà sobre sintaxi, sobre l'estat de la sintaxi catalana en aquell moment, una comunicació de Germà Colón sobre el lèxic, una comunicació de Joan Veny sobre la dialectologia i una altra d'Enric Guité sobre l'onomàstica. Aquest llibre, La lingüística catalana, publicat a París el 1973, va ser un dels llibres referents, de fet és un manual de lingüística catalana, va ser un dels llibres referents dels estudiants d'aquell moment. En aquell moment que no hi havia molt de material bibliogràfic, doncs aquest va ser un llibre que els estudiants d'aquell moment vàrem comprar i jo el guard amb molt bon record, amb molt d'afecte. Aquest col·loqui del 68 a Estrasburg va tenir continuïtat. 3 anys després es va fer, o 2 anys després, es va fer un segon col·loqui a Amsterdam i el 73 un tercer col·loqui a Cambridge. Aquest és important perquè d'aquest col·loqui va sorgir l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes, que en aquest moment aplega pràcticament quasi la totalitat d'investigadors en lingüística i en literatura, i que cada 3 anys organitza un col·loqui internacional de llengua i literatura catalanes. El pròxim, per cert, serà l'any que ve a Vic. El 1974-76 va ser professor associat a la Sorbona, a la Universitat de la Sorbona de París, i va participar allà en la creació del Centre d'Estudis Catalans de la Sorbona. S'ha dit a vegades que ell va fundar aquest Centre d'Estudis Catalans. No és rigorosament cert, però sí que hi va participar activament. De fet, des de l'any 69 ja hi havia converses per crear aquest centre català de la Sorbona, converses on participava una persona com Ferran Cuito, que era un exiliat, Pere Domingo, que era president de l'Institut d'Estudis Catalans, Jaume Carner, que era president d'Òmnium Cultural, o l'abat Cassià Just, de Montserrat, i amb el suport fins i tot d'algunes personalitats com Joan Miró. Doncs aquestes converses van anar a bon punt, a bon port, i el 1974 es va signar un conveni pel qual es creava aquest Centre Català de la Sorbona de París. Van ocupar un antic hotel del centre de la ciutat
que va estar en obres durant 3 anys i després van començar les activitats. Evidentment, tenir un centre català, un centre d'estudis catalans a la Universitat de la Sorbona, podeu pensar que és una cosa molt important per a la llengua catalana i per als països catalans. Bé, continuam repassant la seva vida. El 1968 va ser nomenat membre adjunt de la secció filològica i el 77 membre numerari. En aquesta institució va desenvolupar una intensa activitat, sobretot quan va ser president de la secció filològica, que va ser entre l'any 1989 i l'any 1995, 2 mandats. Una intensa activitat, excepte en el temps que va ser rector de la universitat, en què va haver d'aturar-se una mica. D'aquesta activitat a la secció filològica en parlaré més extensament un poc més endavant. El 1977 va ser responsable del Congrés de Cultura Catalana. Va ser responsable de l'àmbit de llengua del Congrés de Cultura Catalana. El Congrés de Cultura Catalana va ser un congrés no convencional, no un congrés com els altres, en què hi ha unes ponències durant una setmana i després es publiquen les actes i ja està, sinó que va ser més aviat un moviment, un moviment de moltes dimensions, que se va celebrar durant uns quants anys, en un moment en què s'acabava la dictadura franquista i en què la societat demanava una sèrie de respostes sobre què havíem de fer amb el país, què havíem de fer amb la llengua, etc. Va ser un gran debat, un gran revulsiu, diríem, d'aquell moment de la sortida del franquisme. Doncs Badia va posar al capdavant de l'àmbit de llengua, en el qual va haver-hi molt de debats, moltes sessions, algunes campanyes, debats sobre l'estàndard, debats sobre l'oficialitat del català, etc. El 1986 va ser nomenat, va ser elegit rector de la Universitat de Barcelona. El mateix any va presidir el segon Congrés Internacional de la Llengua Catalana, que, com molts deuen recordar, es va inaugurar a l'Auditorium de Palma. Aquí hi ha la imatge que ho recorda, amb Badia al costat del president Canyelles, del copríncep d'Andorra i dels presidents del Parlament de Catalunya i de les Illes Balears. Bé, deia que, a part d'això del Congrés, Badia va ser elegit rector de la Universitat de Barcelona. De la seva activitat com a rector, que també va ser molt intensa i excel·lent, també en parlaré amb més detall una mica més endavant. El 1987 es va retirar de la docència a la universitat, tot i que va passar a ser catedràtic emèrit durant uns quants anys. El 2001 va traslladar la seva residència de Barcelona, d'aquella casa al carrer de la Porta Ferrissa, número 8, va traslladar la seva residència a Igualada, on és una persona molt estimada i per cert que a Igualada hi ha un institut que du el nom d'Antoni Maria Badia i Margarita, l'únic institut dels Països Catalans, crec, si no vaig errat, que du el seu nom. I el 2006 va passar a viure a una residència de Collserola, on va viure fins que va morir el 2014 a 94 anys. La seva darrera etapa de la vida va ser un poc trista. La seva dona, Maria Cardús, va ser afectada per una malaltia terrible, que és l'Alzheimer, i ell va estar sempre al seu costat, en va tenir cura amb tota dedicació i amb tot l'amor. Badia era molt generós,
A partir de l'any 1975 va anar donant tot el seu fons, llibres, papers, objectes, sobretot a la Biblioteca de Catalunya, que és allà on es conserva, i una altra part més petita a l'Institut d'Estudis Catalans. També va donar una casa, la seva casa que es diu Cal Monjo, a Sant Privat d'en Bas, que és una casa on ell passava els estius. Des de fa molts anys passava els estius i on aquí es feien trobades amb els principals lingüistes d'arreu del món. Doncs aquesta casa la va donar l'Ajuntament de Sant Privat d'en Bas i ara és un centre cultural. Badia va rebre multitud de premis i distincions. Va rebre el Premi Pompeu Fabra, el 67, el Premi Ciutat de Barcelona d'Investigació, el 1986, la Creu de Sant Jordi, el 86 mateix, el Premi d'Honor de la Fundació Jaume I, el Premi de la Fundació Catalana per a la Recerca, el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, el 2003, i la Medalla d'Or de la Generalitat, el 2012, que és la més alta distinció que concedeix el govern de la Generalitat. Va rebre un munt de doctorats honoris causa per les universitats de Salzburg, de Tolosa, la Sorbona, Perpinyà, el Knox College de Galesburg, a Illinois, la Universitat Rovira i Virgili, la Universitat d'Alacant, la Universitat de València, la Universitat de les Illes Balears i la Universitat d'Educació a Distància. Quan va fer 65 anys, els seus companys li van dedicar una miscel·lània, la miscel·lània Antoni Maria Badia i Margarit, amb 8 volums, i el 1995 una segona miscel·lània en 3 volums, els 2 primers amb aportacions de lingüistes, personalitats de l'àmbit internacional, i el tercer dels seus col·legues de la Universitat de Barcelona. Aquesta és una repassada de la vida d'Antoni Maria Badia i Margarit. Ara parlarem de la seva obra. He dit que va dedicar-se a pràcticament totes les parcel·les de la lingüística històrica, la gramàtica històrica, la història de la llengua, la dialectologia, l'onomàstica, la sociolingüística. Repassarem una mica cada una d'aquestes parcel·les. Una primera etapa de la seva vida es va dedicar a la lingüística històrica, seguint una tradició espanyola que havia estat desenvolupada per personalitats com Menéndez Pidal o Conde Mas Alonso. Després, cap als anys 60, va fer un tomb i va deixar aquesta àrea i va dedicar-se a altres coses, com per exemple la sociolingüística. I després, més endavant, va tornar però a la vocació inicial. El 1948 va publicar Estudios de Fonética y Fonología Catalanas, amb Armando de la Cerda. El curs 42-43, que era el darrer curs de la seva llicenciatura, va descobrir un document que per ell va ser molt engrescador i que es va dedicar al seu estudi durant molts anys, que és el que se'n diu les regles d'esquivar vocables o mots grossers o pagesívols. Un document, un manuscrit que es trobava a la catedral de Girona i que és del final del segle XV. Són 325 regles que diuen com s'ha de parlar per parlar correctament, segons la visió que tenien en aquell moment. Per exemple, es diu no s'ha de dir Eulària, sinó Eulàlia. Que no s'ha de dir bístia, sinó bèstia. Que no s'ha de dir coratge, sinó ànimo. Que no s'ha de dir combregar, sinó comunicar. Que no s'ha de dir mató, sinó brossat. Que no s'ha de dir
guineu, sinó rabosa, i que no s'ha de dir sembrero, no s'ha de dir sembrero, sinó sombrero. És a dir, això el que mostra, aquest document té molt d'interès perquè per una banda mostra com era la llengua d'aquell moment, és a dir, que es deia bístia i que es deia sembrero. Això és més mal de creure que es digués sembrero, però en fi. I per altra banda mostra quina era la visió que es tenia en aquell moment del que havia de ser una llengua correcta, elegant, adequada. És el moment del Renaixement, de l'humanisme, és el moment en què les llengües romàniques més importants comencen el procés de codificació i d'elaboració. És quan apareixen les primeres gramàtiques i els primers diccionaris. Per posar només un exemple, en aquell context apareix la gramàtica espanyola de Nebrija o el diccionari espanyol del mateix Nebrija. El francès, l'italià també comencen aquest procés de codificació, de fixació, i el català, que molt aviat entraria en una altra dinàmica de subordinació, doncs en català no tenim una gramàtica com la de Nebrija o un diccionari com el de Nebrija, però tenim aquest document, tenim això, un intent de començar a fixar el català destriant el que és bo i el que és dolent. Evidentment, això està amarat d'un esperit llatinista, és a dir, quan diu s'ha de dir comunicar i no combregar, és que combregar es considerava vulgar i comunicar era més culte. Bé, doncs Badia es va engrescar amb aquest document i el 1950, després d'estudiar-lo, en va fer una edició que va publicar el butlletí de la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona. I pràcticament 50 anys després en va fer una segona edició crítica amb una reproducció facsímil d'aquestes 325 regles i amb un estudi que va generar una certa polèmica amb altres estudiosos. Un dels temes d'aquest debat va ser l'autoria d'aquest document. Tradicionalment s'havia atribuït a un valencià que és Bernat Fenollà i a un barceloní que és Jeroni Pau. Badia sosté la tesi que l'autor és un altre, que és Pere Miquel Carbonell. En canvi, Germà Colón creu que l'autor és Bernat Fenollà i Antoni Ferrando creu que la part més important de l'autoria és de Jeroni Pau. Bé, vull dir que és un document molt interessant, que va ser molt estudiat a fons per Badia i que va generar aquest debat. El 1951, Badia publica la Gramàtica Històrica Catalana, que va ser un llibre de capçalera, un manual de gramàtica històrica de capçalera per als estudiants de filologia catalana durant molts anys. Aquest, el Tenca Cameva, també li tenc molt d'afecte. L'any següent, el 52, va sortir una altra gramàtica històrica catalana de Francesc de Borjamoll. I és curiós perquè tots dos feien una gramàtica històrica i cap dels dos sabia que l'altre feia una gramàtica històrica. I un dia van descobrir, mira, jo faig una gramàtica històrica, jo també, mira, que bé, no? Bé, són dues gramàtiques històriques molt bones, molt complementàries. El que volia Badia és que la llengua catalana tingués una gramàtica a l'altura de les gramàtiques històriques d'altres llengües. I d'aquesta manera aquest objectiu es va assolir. Tot i que va ser criticat, Coromines va ser criticada, Coromines fa una crítica una mica dura d'aquesta gramàtica històrica perquè es basava en algunes fonts errònies com Griera, etc. Però és una gramàtica molt digna per ser una gramàtica del seu temps. I el 1981 el mateix Badia la va traduir al català, però no la va revisar perquè segurament no va tenir temps, no va ser possible. Va sortir una edició en català.
Dins aquest capítol de la lingüística històrica, Badia també fa recerques sobre Ramon Llull, sobre la llengua de Ramon Llull o sobre la crònica de Jaume I. El 1960 publica el llibre La llengua de Ramon Llull, en què és una anàlisi de com és aquesta llengua, un treball que va fer amb la col·laboració d'Aina Moll, i on, entre altres coses, se centrava a analitzar el tema dels possibles dialectalismes en l'obra de Ramon Llull, i això també va generar un debat entre estudiosos que si són dialectalismes o que si són simplement arcaïsmes o què són. El 1981 publica La formació de la llengua catalana, que és un assaig d'interpretació de la divisió del català en oriental i occidental. Com se sap, el català té dos grans blocs dialectals, oriental i occidental, i doncs els lingüistes han intentat aclarir a què respon aquesta dualitat oriental i occidental. Una explicació tradicional es basava en la teoria del substrat, és a dir, que la naturalesa del substrat i les llengües que es parlaven abans del llatí, això haurien determinat que l'oriental i l'occidental, sobretot pel que respecta a fonètica, tinguessin unes formes o unes altres. En canvi, Badia llança una altra interpretació, que és la teoria de la romanització, segons la qual el català oriental es va formar en un territori molt romanitzat i, en canvi, el català occidental es va formar en un territori no tan romanitzat. I aquest grau de romanització explicaria les diferències, sobretot fonètiques, que hi ha entre les dues grans variants. També això va ser un tema de debat i de discussió. A Badia li varen fer moltes objeccions i el 84, uns quants anys després, publica l'article L'origen de la llengua catalana, en què intenta donar explicacions a totes aquestes objeccions. D'aquests temes, del català oriental, el català occidental, el substrat, la romanització, el doctor Badia ens en parlava a la Porciúncula, en aquells cursos d'estiu que als anys 80 es feien a la Porciúncula, a Mallorca, que era una espècie d'universitat d'estiu, per la qual varen passar prestigiosos professors de les diverses universitats catalanes, especialment de Barcelona. I, finalment, per tancar aquest capítol de la lingüística històrica, el 2004 publica aquest llibre, Moments clau de la història de la llengua catalana, que és un recull de diversos treballs anteriors. Una altra parcel·la a la qual Badia es va dedicar és la dialectologia. Ja el 1948, llicenciat de fresc, guanya, ja ho he dit això, guanya el Premi Antonio de Nebrija per El habla del Valle de Bielsa. Però sobretot cal destacar la seva participació en l'Atles lingüístic del domini català. Això és un atles lingüístic, és a dir, és un treball que cartografia, és a dir, que posa damunt mapes la variació dialectal del català i que consisteix en una feina de 2.000 enquestes que es van passar a 200 localitats del domini lingüístic. 200 enquestes, 2.000 enquestes a 200 localitats. Va ser una idea, com dic, de Badia i Germà Colón. Després s'hi va afegir Joan Veny. Les enquestes es van fer entre l'any 1964 i el 1975, després va estar paralitzat i després es reprengué el 1989 amb la direcció de Joan Veny i de Lídia Pons i el 2002 va sortir el primer volum,
El 2002 va sortir el primer volum i ara se n'han publicat 7 volums. Aquesta és una imatge d'aquests mapes. En aquest cas es tracta de l'expressió fer l'ullet. Aquí mostra com es diu fer l'ullet en aquestes 200 localitats seleccionades dels Països Catalans. Són uns volums en què es presenten els materials per àrees temàtiques, és a dir, per una banda es parla del vestit, per altra banda es parla de l'alimentació, de l'agricultura, etc. Una altra parcel·la a la qual es va dedicar Badia és el de l'onomàstica. I aquí hem de destacar especialment la seva aportació a un gran treball que es diu Patronímica romànica, que és un gran diccionari d'antropònims romànics, de totes les llengües romàniques, coordinat per la Universitat de Trèveris, a Alemanya. Doncs Badia va encapçalar l'equip català d'aquest gran projecte. Un altre aspecte de l'obra de Badia és la difusió de la normativa, de la gramàtica normativa. I en aquest sentit, Badia va publicar 2 gramàtiques normatives. Aquesta és la primera, Gramàtica catalana, publicada a Madrid l'any 1962 dins la col·lecció Biblioteca Romànica Hispànica de l'editorial Gredos. Va ser un encàrrec que li va fer el seu amic Damaso Alonso, director d'aquesta col·lecció. Jo li tenc un afecte molt especial, permeteu-me que faci una nota personal. Li tenc un afecte molt especial a aquesta gramàtica, perquè és la gramàtica amb la qual ja vaig aprendre català. Tenia d'haver 16 anys, no sé si eren 16 o 17. I en aquell moment jo vaig descobrir la llengua catalana, perquè ens l'havien amagada, no? A l'escola no ens van parlar mai del català, evidentment no ens van ensenyar mai català, i sabíem que aquí es parlava una cosa que es deia mallorquí, però no sabíem gaire cosa més. No sabíem si era una llengua o si era un dialecte o que dimonis era. Però quan tenia 16 o 17 anys, malgrat l'escola, vaig descobrir la meva llengua. I vaig descobrir que això era una llengua com les altres, que es podia estudiar, que es podia escriure. I em van venir ganes d'aprendre-la a escriure i d'estudiar-la. I no vaig tenir altra idea que venir en aquesta casa on som ara, on hi havia la biblioteca, no sé si es deia provincial en aquell moment, biblioteca provincial, i vaig venir, vaig anar al fitxer i vaig cercar per la G, gramàtica catalana. I no en coneixia cap, no? N'hi havia unes quantes i vaig agafar la de Badia i vaig demanar que me la traguessin i crec que me la vaig dur a casa en préstec i vaig començar a estudiar-la amb entusiasme. Em va agradar molt aquella gramàtica i amb aquella gramàtica jo vaig aprendre l'ortografia i les normes de la gramàtica. Un detall és que quan me la van donar doncs vaig haver d'agafar un ganivet o una cosa semblant i tallar els fulls perquè els llibres d'aquesta col·lecció i de moltes altres doncs, quan els compraves venien amb els fulls units i els havies d'anar tallant amb un ganivet. És a dir, es veu que encara no l'havia emprada ningú. Vaig ser el primer que la va obrir. Bé, és una gramàtica que la vaig trobar molt completa, em va agradar perquè era molt completa i perquè era molt clara. Quan una cosa no era admesa, posava una N i una A entre claudàtors, que vol dir no admès, o no admitido, perquè la gramàtica era en espanyol. Per tant, te donava una visió molt taxativa d'allò que era admès i d'allò que no era no admès. A mi, en aquell moment, això em va agradar. Avui les coses han canviat i les gramàtiques van per unes altres vies, segueixen una altra línia, però bé, en aquell moment a mi em va ser útil i segurament la meva visió de les coses deu estar bastant influïda per aquesta gramàtica que va ser la primera que em va obrir els ulls, no? Això era el 62.
És una gramàtica que s'inscriu dins els corrents d'aquell moments, l'estructuralisme, per exemple. Però passa un temps, la llengua evoluciona, la visió de les coses evoluciona, i el 1994 Badia fa la seva segona gramàtica catalana normativa, que es diu Gramàtica de la llengua catalana, descriptiva, normativa, diatòpica, diestràtica. Diatòpica vol dir que mostra la variació geogràfica i diestràtica vol dir que mostra la variació estilística, és a dir, dels registres. Bé, doncs aquesta és la primera gramàtica on, per primer cop, s'introdueix a la gramàtica normativa la variació i els registres. Ara ja les coses no són admeses o no admeses, sinó que són vàlides, més vàlides o menys vàlides, o vàlides o no vàlides, però en un registre o en un altre registre. Aleshores, aquesta gramàtica de Badia distingeix tres nivells marcats amb la notació N1, N2 i N3. N1 és el nivell elevat, N2 és el nivell més neutre o habitual i N3 és el nivell col·loquial. Aleshores, cada fet de llengua el presenta associat a aquestes valoracions, N1, N2 o N3. És un precedent del que després farà la gramàtica de l'Institut d'Estudis Catalans, la darrera, la gramàtica del 2016. I finalment, parlem d'una darrera parcel·la que va atreure Badia i que Badia va conrear, que és la sociolingüística. La sociolingüística, com se sap, és una ciència que va aparèixer als Estats Units als anys 60 i que ràpidament ens va arribar a la mateixa dècada de 1960. Badia també ràpidament s'hi va engrescar i va fer moltes aportacions dins aquest camp. Va ser influït per un lingüista dit Uriel Weinreich, que va publicar un llibre bàsic, un llibre de capçalera, que es diu Llengües en contacte, que és un llibre que fa una anàlisi de la problemàtica de la coexistència de dues llengües en un mateix territori. Doncs Badia es dedica a la sociolingüística perquè considera que la sociolingüística és un estri útil per a la nostra situació, per a resoldre el nostre problema. Tenim un problema que és una llengua subordinada i tenim una necessitat que és trobar vies per sortir d'aquesta subordinació. I aleshores Badia, que com deia al principi, sempre treballava allà on pensava que allò era necessari o útil per al país, ara es dedica, a partir dels anys 60, a la sociolingüística. El 1964 publica aquest llibre que moltíssima gent ha llegit, Llengua i cultura als països catalans. És un recull de conferències de sociolingüística o de tema sociolingüístic que havia anat fent anteriorment. És important remarcar que usa l'expressió, la denominació Països Catalans, el 64, quan just feia 2 anys que Joan Fuster havia publicat Qüestió de noms i havia publicat el mateix any Nosaltres els valencians. Badia va usar sempre, sense gens de por, aquesta denominació i la va defensar. Jo, quan era estudiant, ja record haver anat a reunions on hi era el doctor Badia, reunions molt diverses, en què es parlava del que sigui, es presentaven projectes, idees, i sovint es discutia si s'havia de dir o no s'havia de dir Països Catalans. I sempre hi havia el sector que deia que no, perquè no és prudent, perquè crearà un rebuig, i Badia sempre defensava que no, que s'ha de parlar clar i que les coses s'han de dir pel seu nom, i sempre defensava que es digués Països Catalans. El 1969 publica La llengua dels barcelonins, que és una gran enquesta sociolingüística feta a la ciutat de Barcelona. És un llibre voluminós, amb moltíssima d'informació,
I és una obra inacabada perquè només en va sortir un primer volum, n'havia de sortir un altre, però l'altre no va arribar a sortir. I van treballar algunes persones com Teresa Cabré, com Joan Martí, però el temps va passar, les dades van quedar, es veu, una mica obsoletes i el segon volum no va arribar a sortir. El 1974, Badia participa en la creació del Grup Català de Sociolingüística. Això va ser arran d'un congrés que es va celebrar a Toronto, 1974. Era un congrés mundial de sociologia. Però la gràcia per a nosaltres és que dins d'aquest congrés mundial de sociologia va haver-hi una secció dedicada exclusivament a la sociolingüística catalana. I bé, doncs, la gent que en aquell moment es dedicava a la sociolingüística, Badia, Vallverdú, Aracil, etc., varen fer aportacions en aquest congrés de Toronto i en va sortir... No és aquest. No tinc la imatge, és igual. Em va sortir un llibre, però a més va sortir la idea de crear el grup català de sociolingüística que havia de plegar i que va plegar i que plega doncs, la major part de les persones que es dediquen a la recerca i a la divulgació de la sociolingüística. Grup de sociolingüística catalana, que encara continua existint, el que passa és que ha anat canviant de nom i ara es diu Societat Catalana de Sociolingüística i és una filial de l'Institut d'Estudis Catalans. Doncs Badia va participar activament en la creació d'aquesta entitat. El 1976 publica Cap a una sociolingüística catalana. El 1982 publica La llengua catalana ahir i avui, i el mateix any un altre llibre de sociolingüística titulat Llengua i societat, etapes de la normalització. Encara el 1986 publica Llengua i poder, que és un recull de textos diversos, molt diversos, en què es parla des d'aspectes de l'obra de Pompeu Fabra, el mossèn Alcover, fins a problemes sociolingüístics actuals del català, el tema aquest que sempre surt del futur, el present i futur de la llengua, etc. Badia va defensar sempre que, o almenys en aquesta etapa en què va ser més actiu en el món de la sociolingüística, va defensar la idea que sense un estat la subordinació lingüística i la substitució serien progressives i que es podria arribar a la desaparició del català si no es prenien mesures contundents. En la darrera etapa de la seva vida, Badia es va manifestar, a més, com un independentista convençut. I el 1983, Badia anuncia que deixa un poc aquesta activitat i que torna a la seva vocació de joventut, que hem dit que era la lingüística històrica. Llavors és quan torna a treballar amb les regles, d'esquivar vocables, o torna a treballar amb la gramàtica normativa, elaborant i publicant la gramàtica del 94. Bé, aquesta seria una síntesi de la seva extensa activitat científica i divulgadora. Dit això, hi ha dos àmbits principals, dos espais, on Badia va desenvolupar una activitat important, a part del que hem dit, que són la Universitat de Barcelona i la secció filològica. A la Universitat de Barcelona, com he dit també, va ser elegit rector i ho va ser durant 3 mandats, des del 1978 al 1986. Va ser el primer rector democràtic de la Universitat de Barcelona. Va ser elegit amb el suport dels professors no numeraris, aquells famosos penenes que es deien en aquell moment,
dels professors no numeraris, dels estudiants i d'una part dels catedràtics. Ja he dit que encara en aquell moment la universitat era franquista, era no democràtica, estava espanyolitzada i Badia va fer una feina important en aquest terreny. Madrid no veia amb bons ulls el rectorat de Badia. Era massa catalanista, era massa progressista. Evidentment, tampoc l'extrema dreta, que li va causar molt de disgustos. Badia va rebre amenaces de mort, telefòniques, te vamos a matar. Va haver d'aguantar tot això. Però Badia es posava al front de la Universitat de Barcelona i va treballar intensament per dotar aquesta universitat d'autonomia universitària, una cosa que s'havia guanyat en la República. Recordem que durant la República la Universitat de Barcelona es diu Universitat Autònoma de Barcelona. Doncs va treballar per dotar la universitat d'autonomia i d'un estatut democràtic. I va catalanitzar l'administració de la universitat, que funcionava completament en espanyol. En aquest sentit, va elaborar, aquest és el paranimf de la Universitat de Barcelona, va elaborar i publicar, juntament amb Carles Duarte, aquest formulari administratiu, que és un llibre on hi ha models de documents universitaris, perquè, clar, com que tot se feia en espanyol, no se sabia quin tipus de model havien de fer servir en la nova administració en català de la universitat. Que a propòsit, Badia, a part d'això, a banda de ser rector, va ser el primer catedràtic de la Universitat de Barcelona que va fer el discurs d'obertura de l'any acadèmic en català. Va ser el primer. Crec que l'any anterior havia estat Trias Fargas, que va fer aquest discurs, la lliçó inaugural, però el primer que ho fa en català és Badia. Bé, quan acaba el seu mandat, publica aquest llibre, Llavor de futur, 8 anys al rectorat de la Universitat de Barcelona. Badia anotava totes les coses que feia, era molt ordenat, i doncs, quan acaba el mandat explica totes les seves experiències en aquest llibre, que és bastant gruixat també, per cert. I Badia i Margarit em va dirigir la meva tesi doctoral quan ell era rector de la Universitat de Barcelona. Podeu suposar que estava ocupadíssim, sempre tenia 1000 reunions, perquè a més de ser rector era altres coses. Però bé, Badia sempre trobava el moment per rebre'm, i jo anava a Barcelona i ell em rebia en el seu despatx, on s'hi accedeix per aquestes escales impressionants, i podíem parlar una estona. L'altre espai on Badia desenvolupa una activitat important és la secció filològica. La secció filològica havia estat, la dictadura havia impossibilitat la continuïtat de la tasca de la secció filològica, però el 1942 aquesta activitat s'havia reprès de manera més o menys clandestina, al front de la qual hi havia Ramon Aramon i Serra, secretari de la secció filològica. El 1968 va ser nomenat membre adjunt i el 1977 membre numerari. I va ser president de la secció filològica entre l'any 1989 i l'any 1995. La primera cosa que va fer va ser treballar per ampliar el nombre de membres de la secció, perquè segons els estatuts fundacionals de 1911
el màxim eren 7 membres per cada secció. El màxim de les seccions de l'institut eren 7 membres per secció. Badia considerava que era insuficient i va treballar per poder ampliar el nombre de membres i ho va aconseguir. Dins la secció filològica, Badia va promoure l'elaboració del DIEC, del Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, encara que va sortir més tard. L'inici, el començament d'aquesta obra és en temps de Badia, en els primers temps de Badia. El diccionari normatiu havia estat el Fabra, com tothom sap, fins a aquell moment. Fins que va sortir el DIEC, el diccionari normatiu era el Fabra, tothom el considerava el diccionari de referència normativa. Però el Fabra era un diccionari d'autor, no institucional. Era un diccionari fet per Pompeu Fabra, en molt poc temps, i el mateix Fabra deia que era un instrument provisional, un canamàs, un instrument provisional que havíem de fer servir, però que l'encàrrec de l'Institut, de la secció filològica, era fer el diccionari institucional de l'Institut. Però circumstàncies diverses varen retardar aquest projecte, que no va sortir fins al 1995, però va ser en l'etapa de Badia en què es va preparar i es va treballar. El 1990 es va crear una comissió per dissenyar i preparar el diccionari, formada per Joan Bastardes, Teresa Cabré i Joaquim Rafel. Va haver-hi una sèrie d'esdeveniments que ho varen complicar, com un conflicte sobre els drets d'autor de l'obra de Fabra, però al final tots els drets d'autor de l'obra de Fabra van quedar propietat de l'Institut d'Estudis Catalans i bé, després d'uns anys de feina, el 1995 va sortir el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, el DIEC, i el 2007 se'n va fer una segona edició revisada i ampliada. Badia també va impulsar, va promoure la gramàtica, que no sortiria fins al 2016, però que també es va començar a gestar en el mandat de Badia. I, a més, va promoure també un altre document, una altra aportació de la secció filològica, que és la proposta d'estàndard oral de la llengua catalana. Perquè en els anys 80 van aparèixer els mitjans de comunicació orals, que van agafar, com és lògic, amb molta importància, TV3, Catalunya Ràdio i altres, i la codificació del català sempre s'havia centrat en la llengua escrita i ara calia prestar atenció a l'oralitat. Per tant, Badia va promoure aquesta idea de fer una proposta d'estàndard oral que dissenyés com havia de ser l'estàndard oral dels mitjans de comunicació. Bé, ha estat valorada de diferents maneres, ara no hi entrarem, però l'aportació no hi ha dubte que era de gran interès. I encara parlant d'una altra iniciativa de Badia, com a president de la secció filològica, que és la revitalització d'una revista de gran prestigi, que és la revista Estudis Romànics. La revista Estudis Romànics és una de les revistes científiques més prestigioses de la Romània. Va ser creada el 1949 per Ramon Aramon, el qual la va dirigir fins a l'any 1987, en què va sortir el volum 21. Badia va ser director d'aquesta revista entre l'any 2000 i l'any 2014. A partir del 2004 va ser codirigida per Joan Veny, el qual va assumir després tota la direcció, juntament amb Jorge Enrique Gargallo. Badia, d'altra banda, va voler obrir la secció filològica a l'exterior, és a dir, de portes enfora. I per això
va tenir dues iniciatives. Una era crear delegacions de la secció filològica en els diversos territoris del país i, d'altra banda, fer alguna sessió, crec que és una anual, de la secció filològica fora de Barcelona, amb la idea de descentralitzar la secció filològica i d'obrir-la a tot el país. Badia, quan va ser president de la secció filològica, sobretot, sempre va defensar que l'Institut d'Estudis Catalans havia de ser l'única autoritat sobre la llengua catalana. Es va oposar, en certa manera, a la creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Quan hi havia converses entre polítics per crear aquesta acadèmia, Badia va tenir converses amb aquests polítics, amb Jordi Pujol, amb el president Saplana. No sé, supos que els va intentar convèncer que no era una bona iniciativa, però bé, cadascú va mantenir les seves posicions i es va crear l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, però Badia sempre havia pensat que la llengua catalana, com que és una sola llengua, havia de tenir una sola autoritat lingüística. I Badia va defensar sempre la unitat de la llengua. Quan a València hi havia alguna maniobra secessionista, Badia sempre estava o al costat o a darrere aquelles accions que es feien per aturar aquesta maniobra. Quan el segon Congrés Internacional de la Llengua Catalana va proposar un tractat d'unió a la manera del Tractat d'Unió de la Llengua Neerlandesa, és a dir, un tractat entre les comunitats autònomes del territori de la llengua catalana, a fi de coordinar polítiques lingüístiques, polítiques d'estandardització, el que varen fer amb la llengua neerlandesa. Badia va intervenir davant les autoritats autonòmiques en aquest sentit, donant-hi suport. Quan els acadèmics de la Real Acadèmia Espanyola, quan una part dels acadèmics de la Real Acadèmia Espanyola varen voler modificar la definició de valencià del diccionari de la Real Acadèmia, el diccionari diu que el valencià és una varietat de la llengua catalana, alguns acadèmics varen voler modificar això, podeu suposar que amb unes intencions que no ens afavoreixen. Doncs Badia va fer servir la seva qualitat de membre correspondent de la Real Acadèmia Espanyola per oposar-se a aquesta mesura. Badia va presidir l'Associació d'Amics de TV3 del País Valencià, que tenia la finalitat de fer arribar les emissions de TV3 al País Valencià. I quan el 1995, governant a la Generalitat Valenciana, el PP i Unió Valenciana, quan varen intentar una maniobra secessionista, Badia, que en aquell moment era el Congrés Internacional de Lingüística i Filologia Romàniques a Palerm, va promoure un document que varen signar, no sé si tots o una gran part dels congressistes, un document adreçat al president de la Generalitat. Me'n record perquè jo hi era en aquell moment, allà a Palerm. Badia va defensar sempre la unitat, per tant, no solament la unitat, sinó la genuïnitat i la integritat de la llengua catalana. Durant la dècada de 1980 va aparèixer una ideologia que revisava la línia històrica de codificació i d'elaboració de la llengua catalana. Un grup de lingüistes o de correctors o de llicenciats en filologia catalana d'aquella ideologia van ocupar els llocs clau dels mitjans de comunicació i van fer al català un gir considerable.
encara hi són. Això va generar, durant aquella dècada de 1980, un gran debat sobre quina llengua s'havia d'emprar, quin model de llengua s'havia d'emprar als mitjans de comunicació i, en general, en els dominis públics. I la secció filològica, en aquell moment, era l'any 1991, va publicar aquest document, La llengua i els mitjans de comunicació, posicionant-se sobre aquella polèmica, i crec que avui la secció filològica no faria aquest document, lamentablement, crec, i no dic res més. Però voldria llegir alguns fragments d'aquest important document. Diu, justament, en el moment d'iniciar una política de normalització lingüística que, òbviament, ha de confiar un paper important als responsables dels mitjans de comunicació de massa i els educadors, han rebrotat tendències particularistes que ja semblaven superades. Alhora han sorgit uns afanys de simplificació de la llengua que no fan sinó accelerar-ne el procés de substitució. Els dos corrents indicats en el punt anterior fragmenten i limiten la llengua. Tot i així, no mereixerien gaire consideració si no fos perquè, en valer-se com a amplificadors dels mitjans de comunicació de massa i de l'ensenyament escolar, atenten greument contra la modalitat comuna, que és el vessant formal i universal de la llengua. La reducció d'usos idiomàtics que alguns propugnen amb el pretext que la llengua es torni més fàcil no fa sinó empobrir-la. Davant aquests fets, l'Institut d'Estudis Catalans se sent obligat a intervenir-hi. Els intents d'establir per als mitjans de comunicació un català empobrit i deturpat i el refús dels models més genuïns i nobles han provocat una desorientació que afecta la mateixa vida de la llengua. L'emfasització dels problemes i llacunes que mostra la normativa catalana, la creació de contramodels esbojarrats i presentats com a productes salvadors, l'admissió i promoció de vulgarismes urbans o de localismes innecessaris, l'acceptació indiscriminada de barbarismes sovint de caràcter ergòtic, no contribueixen en absolut a refermar la imatge pública de la llengua ni la cohesió de la comunitat. Signat Antoni Maria Badia i Margarit. Serveixin aquestes paraules, doncs, per clausurar aquesta conferència d'homenatge a un gran filòleg, a un intel·lectual íntegre i honest i a un patriota. Moltes gràcies.